El conte d'avui, de bo, és el conte de la Jana. La Rínxols d'or. Vamos! Mare, que no te'n recordes? Avui és diumenge. Diumenge? I què passa el diumenge? Doncs que he quedat per berenar amb els meus amics. Ves! Adéu, ves i passa-t'ho bé. Ho faré. I així va ser, com la Jana, un diumenge com avui, va marxar cap al bosc dels rovellons, dient adéu al seu pare i a la seva mare. Adéu! Pedalant, vaig per tot arreu! Pedalant, vaig per tot arreu. Pedalant, qualsevol papel. Però quina mala sort, de sobte no sabia pas on era. Cap aquí? No. Cap aquí? Tampoc és allà. S'havia perdut del tot i per si fos poc, es va començar a girar una gran ventada. Ai, mare, quina tempesta s'apropa. La Jana estava tan espantada que no podia plorar aquella vegada. Però de sobte va aparèixer un cucut i li va dir: Segueix-me, segueix-me. I la Jana el va seguir, fins que va arribar a una esplanada ben verda, plena de flors, on hi havia una caseta. Aquí estaràs molt bé, va dir-li el cucut. Però ara me n'he d'anar. Adéu, adéu. Gràcies, cucut. I la Jana, en veure la porta de la caseta oberta, se n'hi va anar. De sobte, la Jana es va adonar que la seva panxa li feia rau, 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 rau. Era la gana que tenia. I a un pam de la seva boca, 3 plats de sopa d'aquells que diuen menja'm, menja'm, menja'm. La Jana va tastar-la del primer vol. Ai, crema, crema. Va, vinga, prova l'altre. D'acord. No! Aquest bol de sopa està massa fred. Va, prova aquesta altra. D'acord, la tastaré. Vinga. No. Oh, que bona! Per fi! Ai, ai. Què és això? Hi ha un pis de nan. 3 liters. Ai, que bé que hi dormiré aquí dalt. Vaig a provar-los. Va, Jana. Rebota i rebota. Que bé! Ai, Jana, quin llit més gros. I per tu sola. No m'agrada. Què passa? Que tingues massa dur. Massa dur? Sí, A mi no m'ho sembla. ho és. Val, doncs prova l'altre, el mitjà. D'acord. Ai, aquest llit és massa tou. Què ha de ser massa tou? Sí, ho és. Val, prova l'últim. D'acord. Aquest sí que està bé, Que bé, bona nit, Jana. Cansada com estava, la Jana s'hi va quedar ben adormida. Tan cansada estava que no va sentir aquella musiqueta que de dins del bosc a poc s'anava apropant. Patachín, patachán, son 3 osos del boscán.
del bosc, patatxin, patatxan, anirem sempre endavant. Què passa aquí? Ai! Ai, tresors que se'n poden menjar! Oh, no volem menjar! No marxis! No marxis! Que no et volíem fer cap mal. Volem ser els teus amics. Els meus amics? Però si ni tan sols us conec. Oh, són tres ossos del boscant. Sí, els tres ossos del bosc. Sí. I què hi fas aquí a casa nostra? És que m'he perdut. Estic molt cansada. Oh, si vols, et pots quedar amb nosaltres. Sí, si vols et pots quedar amb nosaltres. Si vols et pots quedar amb nosaltres i dormir al meu llit. Sí, De debò? és clar que sí. És clar que sí. I és clar que sí. Jana, no pateixis per res. Nosaltres avisarem els teus pares. Sí. No, nosaltres els avisarem. I és clar que sí. L'endemà al matí, els pares de la Jana van agafar el seu cotxe i se'n van anar cap al bosc dels rovellons. Tenien tantes ganes de tornar-la a veure. Pedalant, vaig per tot arreu. Pedalant, qualsevol papel. Jana? Mare, pare! Oi, Jana. Mare, aquests són els meus amics, els tres ossos del bosc. El pare os i la mare ossa els van convidar a passar uns quants dies de vacances a la seva caseta del bosc. Us podeu quedar tants dies com vulgueu. I així va ser com la família de la Jana i la família dels tres ossos, Es van fer molt amigues. tan amigues, que van viure plegades les millors vacances de la seva vida. I aquest conte contat ja s'ha acabat. I aquest conte contat ja s'ha acabat. Treguem la baraqueta, titelles feu bondat. Cap dins de la maleta i amb dromines al sac.